pluja finíssima, un Nadal d'accessos congela la pell. Llums de nou per carrers inundats d'opulència, d'or, mirra i encens. Mil gratacels competint pel primer raig de sol que despunta a l'orient. Motors de cotxe rugint, els semàfors que ordenen un món de ciment. L'abraçada d'una mare que càlida treu la jaqueta a un infant i la penja a l'estufa i li frega les mans i li passa un dit dolç pels cabells i li diu: ai, fill meu, que et fas gran. Lleis al servei de la banca condemnen famílies a viure al carrer. La religió del mercat, sempre el gent sense cases, cases sense gent. Dones i homes dormint en barraques, sostres de cartró, coixins vells, matalassos amb polls amagats en racons, lluny dels ulls del dia a dia, tan indiferent. La mà a prop del llit del pare malalt, que la premi i li clava una ungla al palmell mentre mira amb els ulls plens de por tristament, agafant-se una vida que fuig i n'és massa conscient. Aparadors saturats de parells que mostren un món inexistent. Guerres llunyanes amb milers de morts portant doujons tatuat al clatell. Infants abraçats al peu d'una mare que porta a la casa el farcell mentre fugen de bombes que cauen com un martelleig rere els talons obstinadament. Mercaders en la misèria fregant-se les mans pel negoci intuït rere el caos d'aquells que busquen aixopluc entre el fang podrit immersos en sofriment. Històries tendres d'amor que broten de la infàmia i recorden que a voltes la vida floreix, malgrat l'odi i la por, malgrat tanta foscor, reflectint l'esperança dels ulls d'un infant. Milions de vides perdudes al fons d'oceans, al punt de mira dels tancs, als contorns de la fam, a les punxes de tanques, tacades de sang, de cobdícia i vergonya, de guerra i de fang, al nosaltres i a l'ells, a la por, tot allò que es mostra diferent, amb un fil d'esperança que arrela a fons el clam, que el sentit de la vida és als ulls d'un infant, que el sentit de la vida és als ulls d'un infant, que el sentit de la vida és als ulls d'un infant.